Com ja es va fer el 2016, l'àrea de turisme de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va encetar dimecres 8 de febrer una nova edició de la campanya Menja i guanya, en la que menjar els establiments del municipi porta premi. La campanya del Menja i guanya és una continuïtat de l'any passat. Eh, amb els mesos més fluixets al municipi incentivem que, que, que els... Eh, als nostres eh, veïns eh, visitin els nostres restaurants, els restaurants que hi ha al municipi, la manera d'incentivar-los a que provin el menú, o es quedin a menjar aquí i no surtin fora, doncs és eh, fer uns sortejos a final de mes. En el concurs hi poden participar tots els clients dels bars, restaurants o establiment de menjar per a emportar del municipi durant els mesos de febrer, març i abril. Al final de cada mes tindrà lloc el sorteig a ràdio a l'Hospitalet. Massa responsabilitat. No hi ha una altra mai, no ho sé.